Doncs el 30 de novembre de l'any 2000, el Comitè del Patrimoni Mundial de la UNESCO decideix inscriure sota el títol de les esglésies romàniques catalanes de la Vall de Boí, doncs tot el conjunt romànic de la Vall a la llista del Patrimoni Mundial de la UNESCO. Per tant, això per nosaltres va ser, doncs, quan dic per nosaltres vull dir per tota la Vall de Boí, i jo crec que per tot Catalunya va ser una gran alegria. Clar, qualsevol manifestació artística és manifestació de la teva manera de ser, de la teva identitat, de les teves tradicions, de qui ets, no? I de qui han sigut i de qui seran, no? Doncs els que formen part de la teva comunitat. Per tant, que es reconegui de forma mundial, doncs clar, és evident, és un orgull per la gent de Taüll, per la gent de la Vall de Boí, per la gent de Catalunya, jo crec que una mica per tothom qui estima l'art.